Durant l'any 2020, poc abans de l'esclat de la pandèmia, el sector ramader i agrari ja demanava una reducció fiscal perquè la situació pel que fa als preus ja estava molt tensada, amb molt poc marge de benefici per als productors. Ara aquesta situació s'ha agreujat i ho ha fet, asseguren, per l'especulació que hi ha ara mateix al mercat del combustible i també de retruc amb el cereal provinent d'Ucraïna. En aquell moment, a la crisi que veníem, doncs va arribar com a 115 o 125 euros barril i ara no hem superat el 100. Per tant, dius, per què ara val més el dièsel o val més el gasoil o la gasolina que hi ha en aquell moment? Per què els piensos quan Ucraïna, òbviament, és molt important, és el graner d'Europa, però el món s'ha produït, el món hi ha cereal. Per tant, és qüestió de veure si fa falta, perquè ens costa que els números s'han remenat gairebé les mateixes tonelades d'Ucraïna cap aquí de l'any passat amb aquest període d'any que portem. Per tant, dius, aquí hi ha algú que està acaparant, aquí hi ha algú que està fent una bombolla en aquest moment. Asseguren que els intermediaris que han acumulat tant combustible com matèries primeres com el cereal són els que estan inflant els preus per aprofitar la situació geopolítica per obtenir un benefici econòmic més alt. Costa saber les dades exactes del que tenen i que no tenen, per tant, hi ha una obscuritat aquí i ara, doncs, bueno, pues estan proveint els pinsaires, que són els que proveiran, però clar, els proveixen amb un preu desorbitat. Per tant, aquí l'arròs, més ben dit, qui l'està fent és l'intermediari. I sempre ens passa el mateix a tot arreu. Diuen que aquest nou cop pel sector, sumat a la batalla que fa anys que tenen amb les grans cadenes de supermercats per intentar assolir un preu just, els està assumint en una de les pitjors crisis en dècades. Avui en dia hi ha sectors com la llet que està produint a menys 8 cèntims del seu marge benefici, o sigui, a partir de pagar les seves despeses. Però que tens el sector del cava o vi, que aquí a la demarcació de Tarragona també produïm excel·lents vins per a cava, que aquí estaríem parlant per de baix de menys 5 o menys 6 cèntims de cost de producció. Amb l'oli hi ha hagut un miratge, però estem gairebé al llindar de producció. Quan se dispari l'energia estarem gairebé al llindar o menys també alguns cèntims més. Bé, dius, i això està passant. Els cereals ara podríem dir que és el que s'ha disparat de preus. Bueno, però és que resulta que ara, en aquest moment, els productors de cereal ja no tenim cereal. L'altra principal preocupació és el risc de desproveïment d'alguns productes necessaris per al sector, com els fertilitzants químics amb què s'adoben els camps que també s'importen, en gran part, des d'Ucraïna o Rússia.